Hola, benvinguts una vegada més al Tarotista Sofista. Olei! Bueno, feia temps que no gravava, però ja per fi he tingut un momentet, ara en dissabte. I encara que esta lectura sigui temporal, com totes les altres, avui parlarem també del papa Lleó XIV, ja que està en boca de tothom, i és important saber una mica d'ell, i crec que en el seu permís i el que los guies, o com ho vulgueu dir, Déu, la divinitat, la font, em puc ensenyar, vale? D'ell, pues, ho diré ara i ja està, però tampoc no us ho penseu que se basa, O sigui, és un entreteniment només, vale? Espero que per fi es senti millor, perquè gràcies a mon germà que m'ha comprat un micròfon nou, d'estos de peu, de posats aquí a la taula, va molt bé, crec. Espero que es senti. Bueno, i que esteu tots molt bé també, Au. Tinc una nova decoració, si us heu fixat, m'encanta això mateix, és una passada. Per cert, utilitzaré això primer per limpiar les energies, purificar tots els equipaments nous que tinc. Ole! Aquí també va, una més, estic generós. Tota. És molt bona olor, això. És de la mare d'una amiga meva. A veure, què surt aquí? Aquestes cartes van predir la mort del papa Francesc sense que ho preguntés, perquè jo no pregunto aquestes coses normalment. No sóc de buscar xismes. Xismorreig. A veure, on ho fico? Aquí mateix. No, a més. Aquí mateix. Així. A veure. Espero que estigués molt bé. Ja vaig directe al gra a preguntar pel papa Lleó XIV, una mica, el que em vulguin dir les cartes, vale? Com serà la seva trajectòria, o el passat, o el que vulguin saber. Però especialment me vull centrar en el futur, com serà este papat. Esta nova temporada de la sèrie del cristianisme i del món sencer, del catolicisme. A veure, faig a poc, perquè és que si no em poden caure totes de cop, saps? No tinc més habilitat en les mans, per tant ho faig a poc i ja me'n surto. Vale. I noto llavors si hi ha alguna que vulgui sortir o no. Papa Lleó XIV, diuen que és nord-americà i també peruà i espanyol. És curiós. A veure, esta vol sortir segur. Rei d'oros, bueno, una persona molt anclada al tema material, o sigui, no serà una persona estrictament teològica, com podria ser el papa emèrit que vam tindre. Benet XVI, no es diu? Sí, sembla. Espero que no m'he cagat aquí. Però bueno. És més enfocat en els recursos materials de la gent, en l'aspecte social, saps? Però econòmic també. O sigui, buscar una mica aquest equilibri cap a les necessitats bàsiques de la gent que estiguen cobertes, saps? En general, com un aspecte de treball social, no? Ho veig més així, d'esta disciplina. Potser paregut al papa Francesc en aquest sentit, perquè també treballava pels pobres, doncs ell també serà una mica així, però sempre tindrà un punt potser més de no servei directe, sinó com fer que el sistema funcioni millor per als pobres, saps? Ja no serà exactament en l'exemple de rentar els peus, coses d'aquestes, potser no serà tan així, saps? Com feia el papa Francesc, estimulat per l'exemple de Francesc. Pues, trobo que serà més enfocat en ja vèncer aquestes lluites de poder que a vegades hi ha en contra dels pobres, saps? Una mica això. Bueno, seguim. As de copes, pues això serà molt beneficiós, serà una font d'amor ja gairebé universal, saps? Que serà un papa realment aplicat als problemes emocionals de la gent també. Estarà en cura
de totes les carències que puguen haver i tot l'aspecte més emocional també de les persones. L'amor universal també serà una part important. O sigui, això sí que pega, o per almenys me quadra, en el que seria un rei benèvol així com il·lustrat, no? Me vindria més aquesta idea, però bueno, en aquest cas el papa també. Rei d'espases, surten molts reis, El rei d'espases sí que vol dir una persona intel·lectual que sap lluitar pels problemes de la gent a nivell de agafar el mando, ¿vale? O sigui, l'autoritat la tindrà ben ferma, la vara, l'espasa, ¿vale? Per a poder manar i que es faci el que ell diu també una mica. O sigui, serà un líder que el creuran bastant. I perquè, sobretot suposo que és per això, perquè serà molt misericordiós. O sigui, serà realment aplicat en aquesta misericòrdia, no només en paraules, saps? Vale, l'ermità. L'ermità vol dir una persona molt profunda, amb molts estudis, en un saber molt extens que abarca més enllà de l'aspecte humanista, també les ciències. He sentit dir que va fer matemàtiques o alguna cosa així, no estic segur. Ja ho tens, això? No, i després pues, entenc que fa tot el que sí que per aprofundir en la capacitat d'arribar als altres, no? Com l'ermità diu aquí, vull dir, que és com apropar la llum a les altres persones que ho necessiten, saps? La combinació està molt interessant, perquè té un punt de teòric, però també és aplicat sempre en això. Mira, el 8 d'espases vol dir que hi haurà problemes d'estancaments, de demores, de a millor un pensament massa profund inclús, massa ficat en problemes, no? O sigui, una mica una persona que té un toc de negativitat, no? Negativitat per què? Perquè sempre estarà enfocat en com vèncer el mal, com superar els problemes, i si el verà una mica més, no sé, ara està il·lusionat perquè realment ha començat, però més endavant potser es verà una mica, no superat, però sí no diria depressió tampoc, però sí en tristesa, ¿vale? Una mica perquè estarà molt ficat en molts problemes, molts assumptes, i això l'afectarà emocionalment. M'està parlant des d'un punt de vista personal d'ell, no? Potser ell no ho destacarà, no ho demostrarà, però sí que hi ha un profund sentiment de això hauria de canviar i jo vull fer el possible i farà tot el possible. Potser s'excedirà en algun sentit, no? Perquè, clar, és com molt cridat a fer això, però, clar, no pot... Tampoc és Déu, ell, no? Malgrat ser el representant potser més directe del que seria ser Déu. I el 2 de copes pot voler dir que tindrà una relació dual en la qual hi ha una altra persona, amistat o a lo millor més company, en la qual també l'ajudarà molt, ¿vale? Serà molt un treball de tu a tu. Les reunions que faran seran molt de tu a tu, d'una a l'altra, ¿vale? No serà unes reunions grans d'associacions de molta gent i de grups, sinó més aviat de dues persones, la majoria, saps? Com a que buscarà aquesta conciliació des del punt de vista d'ell i l'altre, perquè ho veurà més autèntic, no? Ho veurà com més anclat a la terra. Mira, este seria ell, el sumo sacerdot. Pot voler dir que serà una persona clarament papal, no? Perquè és sempre enfocat en l'autoritat que li dona el papat, però a part, a nivell moral, doncs sí que encarnarà bé els valors que han d'estar a l'església, no? Per tant, en aquest sentit, cap problema. A més, està damunt de l'as de copes i del dos de copes, per tant, serà molt enfocat en l'aspecte amorós de Déu, no? Ja directament un amor universal, intentarà arribar a tothom. I el 2 d'espases vol dir que se separarà de certes persones que potser no l'han apoyat o no el voldran tant per ser massa progressista, probablement. O sigui, hi haurà una separació aquí. No dic un cisma ni res d'això, potser no crec. Però sí que de les persones que són més autoritàries i que busquen més fer les coses a la seva bola, doncs no serà tan propens a seguir-los, no?
i potser inclús es qüestioni la seva actitud obertament, públicament. Veus? Públicament. El sol, que això sol voler dir l'exposició, saps? És que, bueno, és com que exposarà que hi ha persones que d'alguna manera s'han de separar del seu camí perquè no coincideixen en el seu tarannà, no? I pues, com a un sentit se separarà de tot això per a ell anar a lo que ell aspira, que és el bé universal. Ell creu que hi ha un fonament en tot, a nivell universal, es veu molt, perquè la veritat està dalt, que com a que regeix el món, no? No sé si seria Déu, suposo que sí, entenc per ell, però jo ho veig més com un ordenador, un demiurg, algo així, veig més aquest estil, potser, però és veritat que seria com que és el Déu suprem que regeix tot i en amor, ¿vale? Més enllà de la material i l'universal, és l'amor el que regeix i ell es sent com partícip d'aquest element, no? Demiurg, ordenador de l'amor, d'alguna manera, no? Hi ha gent que en canvi no parla, no actua en amor, doncs aquesta gent serà els que estaran exposats a canviar la seva actitud o a sortir inclús o d'alguna manera rectificar aquesta manera de fer, no? Que no és part de lo que Déu voldria. I finalment les despases, que és clarament un desaferrament en aquesta gent i en aquest tarannà tan negatiu, al final acabarà vencent ell, perquè els altres, alguns són els cardenals o altres tipus de gent que estigui a prop, estan massa ficats en la profunditat dels problemes des d'un punt de vista pessimista. Ell en canvi vol ficar llum en això i vol dir, no, és que Déu està manant, Déu sempre mana i Déu sempre guanya i nosaltres com som de Déu guanyem en ell, vale? És senzillament això, i Déu el farà present ell, d'alguna manera, en les seves paraules, les seves actituds i tot, pues, no només ell sinó els seus, que hi ha molta gent que l'apoyarà, pues, seran els que faran d'esta llum, d'este bé universal, la seva autoritat, la seva veritat, ¿vale? En el bé està la veritat i s'exposa a tot arreu. Està molt clar això. I aquesta dualitat entre el positivisme i el pessimisme, o l'optimisme i el pessimisme, diguéssim, acabarà vencent per tant l'optimisme, ¿vale? Perquè encara que estiguem malament, potser estem negatius, però no passa res perquè la veritat està, el bé està en la veritat i Déu sempre vol el millor per nosaltres i llavors pues, no, en aquest sentit no hem de patir tant perquè a la llarga estarem tots bé, saps? I mentre ara no ho estiguem pues, hem de treballar per a estar-ho entre tots. Qui no ho treballa haurà de rectificar, qui només està per a ficar malestar i que sigui tot difícil i complicat, pues no interessa perquè és senyal que li falta fe, li falta confiança en el triomf, ¿vale? I nosaltres ens hem d'aferrar en això, que triomfarem. Bueno, són 13 minuts, a veure si trobo una altra pregunta. En este cas, a veure què pregunto. Ah, mira. És que no sé què preguntar, però això diu el judici. Bueno. Ui, si m'he d'entrar en això, serà una mica complicat, però bueno, podria fer-ho. Bueno, ja que estem, com jo em dic en una altra pàgina del falso xaman i tot això, vull donar a entendre que jo no sóc ningú com a per a dir què passarà ni res, saps? Però com això és entreteniment, ens podem aventurar a dir qualsevol xorrada i a veure què passa, ¿vale? Perquè aquí me proposen les cartes que parlen sobre el judici final o sobre el rapto i coses d'aquestes que no entenc jo res, de veritat. Però bueno, podem parlar per què surt, per saber, ja que té una mica relació amb l'últim papa que diuen que seria papa negre i tot això, doncs no sé. No pareix que sigui molt així, no? Potser ell serà una mica el punt en què es desviarà de tot això. O vés a saber, potser ja han passat el rapto, no? En tantes coses que han passat dolentes a nivell mundial, de salut pública, de molts tipus, doncs jo crec que podria ser que ja hagués passat, que s'hagués anat molta gent estimada de la nostra part i ara estéssim en una fase post-apocalíptica, com aquí que diu, saps? Perquè el que hem passat no ha sigut fàcil, saps? Anys anteriors, però bueno, encara estem en el mateix, no? Hem d'acabar de despertar. A veure què surten aquestes cartes, que són molt xules. Són de... ja us vaig ensenyar una vegada.
A veure. S'ha quedat justament el més interessant, que és el de copes. I amb un altre. A veure. Això és important. Què és l'altre? Ah, la competència en l'amor. No sé què vol dir això. A veure. Ostres, en el judici. És com si d'alguna manera s'estàs competint per a veure qui és més digne d'amor, de rebre amor, en aquestes etapes últimes. És com que l'amor està molt ben valorat, no ens enganyem, l'amor de veritat, vull dir, no el sexual o el que només és com concupiscible, que es diria. Em refereixo al que es refereix a una persona que estima una altra i l'altra també l'estima en ell o en ella. És algo que tothom competeix i tothom busca el millor postor o d'alguna manera la relació perfecta, no? L'idealisme està al màxim en aquest punt, el romanticisme és flagrant, però el despertar ens està parlant de que potser haurem de despertar a alguna altra cosa. Vull dir, no serà tant este dualisme que ens genera una competència entre nosaltres, sinó que potser haurem de fer-ho des del punt de vista interior, des de nosaltres mateixos, que haurem de buscar el concili entre nosaltres, no pas en una altra persona, sinó en nosaltres mateixos, en les nostres llums i sombres. És que no sé si... Bueno, mira aquestes quatre, perquè tot ho tinc molt profundes. Vale, temprança. Temprança vol dir la capacitat d'estar en pau en tu mateix i en els altres, vale? Sempre és aquesta idea. Si tu estàs lluitant per un amor, senyal que aquest amor no és per a tu, perquè vulguis o no. Si és un amor, no hauràs de lluitar massa, se donarà bastant segur i tot el que facis no et semblarà una lluita, te semblarà algo necessari. Si has de fer un esforç, no et suposarà un gran malestar. Llavors, aquí et surt la sacerdotessa invertida, ¿vale? Això vol dir que hi ha un punt en què falta un enteniment de la sombra, perquè la sacerdotessa sempre és com que té la llum i la foscor, i vol entendre la foscor per aportar-la a la llum, saps? I que estiguem millor tots. Però és això que hem de fer, és el treball de sombra, és dual, entre el nostre interior, l'ello, no? I això vull dir, i el jo i el superjo, una mica que estigui tot equilibrat, saps? En temprança. Llavors, què tenim aquí? Aquestes dues cartes van juntes, vol dir el 4 d'oros invertit vol dir desaferrar-se als béns materials, a temes que són més econòmics, que no ens importen tant, i és veritat, perquè al final a l'hora de la veritat el que ens interessa és les bones experiències, no el tenir més, sinó el viure més i millor, sí? I això se fa en amor i en salut, més que res. Els diners també són necessaris un mínim, i també evidentment has de concretar coses, però després tot això es perd i el que et queda són les experiències viscudes, saps? Si tu has treballat un munt de temps per a guanyar un munt de diners i després no pots fer res amb aquests diners, doncs mal guanyats diners. Però si tu els aprofites per a fer un bé major, que transformes aquesta sombra en llum, per exemple, i també ajudes als altres a trobar el seu amor interior, llavors sí que estàs fent que hi hagi un despertar global. Perquè l'amor es viu dia a dia, nosaltres som amor, vull dir, som salut, però també per fet de ser Déu, perquè tot és Déu i nosaltres som ser vius i estem més prop de Déu, també som Déu. I això vol dir que som salut i som amor. I evidentment també som treball, som el món, no? Per tant, som les tres coses, salut, amor, treball, i els diners, evidentment, no és algo que som, però és algo que podem tenir. Llavors, entenc que si som tantes coses bones, no podem fallar, sí? Bueno, ja són 20 minuts, en principi ho deixo aquí. L'únic que m'agradaria tirar una altra vegada les cartes, els daus estos, perquè trobo que són molt interessants, m'han agradat molt. A veure què me diuen novament, quin consell me poden donar al final per a aquesta nova etapa del papat i de coses d'estes, per a saber una mica com hem d'encarar en el futur amb optimisme. Mira, s'ha d'investigar molt, ¿vale? Hem d'investigar, espera, no se veu. Hem d'investigar la llum, investigar
i posar llum a la foscor, que es diu, saps? En dubtes de misteris, ¿vale? Misteris no necessàriament extraterrestres, perquè aquí surt una màscara que apareix un extraterrestre, sinó en falsetats, coses que poden ser falses, coses que poden enganyar-nos, que ens poden pensar que són super útils, super... No? Les piràmides, per exemple, aquí et surt la relació entre els extraterrestres i les piràmides, que també alguns comenten. Però bueno, és com una sensació de dir què és part de la nostra història? Què és la nostra història? Pues un transfons en el qual hem transformat la foscor en llum i a vegades també la foscor busca estratègies per a dominar-nos a nivell instintiu, a nivell reptilià, no? Tornar a perdre la memòria, tenir memòria de peix i anar sempre atrás. Això busca la foscor. Perquè ella vol desaparèixer, ella prové del no-res, la foscor, saps? Des de la creació, Déu va fer del no-res totes les coses en llum. Però clar, nosaltres què som? Som el no-res? No, nosaltres som més Déu, som més la llum, ¿vale? El no-res ja no és, una vegada ja hi ha alguna cosa, ja no es pot tornar allí. Si tornem cap atrás estem senzillament endarrerint el camí de la llum, i això no té cap sentit. Perquè vulguis o no, no es pot endarrerir alguna que és necessari que passe, ¿vale? I això ens faria estar tristos emocionalment, ¿vale? La lluna ens faria estar tristos emocionalment, este endarreriment, no saber qui som nosaltres, ¿vale? Perquè és només qui som nosaltres, i ens privaria de sentir-nos com a casa, ¿vale? Ens privaria de sentir-nos com a casa. El que hem de fer és buscar qui som i d'on venim, ¿vale? Perquè aquesta llum que venim és la llum on hem d'anar, ¿vale? És senzillament això. El nostre origen és el nostre destí. I aquí acabo perquè crec que m'ha quedat molt bé i em sembla que són 22 minuts, molt bé. Mos parlem, ¿vale? I sempre busqueu la llum, ¿vale? Per a estar millor amb vosaltres mateixos, perquè som llum i som amor. I la salut ens acompanyarà sempre. Adéu, que vagi bé.